Aquest cinema està actiu des del 1913 i ha passat per totes les crisis possibles. Aquesta també és complicada, però veiem el futur, intentem veure-la amb optimisme i esperem i confiem mantenir aquest cinema molts, molts anys. Tenim la sort aquesta, no?, que ho tenim a pocs minuts de casa i és un privilegi tenir aquest cinema aquí, veient les pel·lícules d'estrena. I, per tant, doncs, tant de bo continuï tants anys com sigui possible, no? Seure's, una pantalla gegant i veient, no és el mateix que... I a més et trobes gent coneguda i, bueno, i està molt bé. Està molt millor que estar al sofà de casa mirant la tele, que hi ha una paret a darrere i ja està. El cinema és una altra cosa, és viure-ho d'una altra manera. Llavors, jo crec que desaparèixer no desapareixerà, és com... quan deien que desapareixerien els llibres, no desapareixeran mai. L'experiència en un cinema, apagar-se els llums i veure una pel·lícula en pantalla gran és compatible amb les altres experiències, però penso que és única en aquest sentit. I quan diuen la màgia del cinema, doncs penso que és això, centrar-se en una pel·lícula, oblidar-te de tot i viure l'experiència i viatjar amb la pel·lícula. Aquest mes de febrer hem omplert diverses sessions. De fet, avui fem dues sessions infantils que estan plenes abans d'obrir la taquilla. Fa 15 dies vam omplir un parell de sessions també i aquesta setmana tenim alguna sessió, la setmana que ve, que probablement també omplirem. Vull dir que estem en un molt bon moment, entre cometes, tot i aquest 50%, perquè evidentment si traguéssim aquest 50%, sessions com les d'avui tindríem una miqueta més de marge de públic. És la primera vegada que vinc i fa temps que volia venir. I mira, he pensat que vaig mirar la pel·lícula, vaig veure que fèieu sessió i en anglès, bueno, que és versió original, i perfecte. Per la programació, que ja saps que és de qualitat i la informació que donen a l'entrada, perquè és un cinema de proximitat, pel format de cinema, que les grans sales aquestes no ens agraden. Mira, suposo que m'agrada el tema de cinema més així d'autor i agafen les pel·lícules que les seleccionen molt bé i mira, venim, o sigui, aprofitem. S'ha de fer també via aquí al cinema perquè si no acabaran desapareixent, és un greu problema. No tenint en compte només allò que ens arriba, sinó allò que volem programar, allò que triem i que creiem que és bo, i evidentment també el fet d'estar ubicats en centres urbans, que fa que la gent sigui una mica més fàcil que vingui diguéssim a peu, que no és un centre comercial, que hi has d'anar especialment i que a més ara està tot tancat. Per tant, totes aquestes coses són factors que jo crec que ens han afavorit molt.